societat educativa especial, amb sorpresa especial, i també he vist un resum amb centres penitenciaris. I m'ha cridat molt l'atenció com en un context tan poc, potser favoridor, doncs la màgia fer el seu efecte, i si cal, al final demanem que ho expliqui. Sí. Idea de la sessió, tenim una hora i mitja, dividirem una primera meitat en què ell ens explicarà una, el que hem treballat abans i altres coses perquè nosaltres ho posem en pràctica, i després nosaltres entrem en joc i veurem com això pot tenir transparència a les aules i com li podem donar una mirada. I ara és que jo no soc matemàtica, bueno, ja tinc uns quants, així que ens encarregarem de buscar com podem fer aquesta transparència amb unes fitxes, però ja ho mirarem més. Me l'he portat una mica de tallar per si ho volíeu fer, perquè també ho tenim molt, no? Una mica. Bé, el joc que us he posat aquest matí, al principi és un joc que un amic meu ven, per tant, explicant-ho, ho puc explicar directament, perquè el ven, ell, llavors és de Mallorca. Bé, en fi, jo sí, soc logopeda, psicòloga i treballant-se com a logopeda amb nanos amb deficiència auditiva. Per tant, la màgia l'he fet servir molt més per llenguatge oral, sobretot perquè, i també perquè es presentessin davant de les aules. Amb, o sigui, que a vegades els nanos aquests en sordesa pues, estan una mica tímids, no? Llavors la màgia, el fet de portar un joc davant de les altres criatures, els feia sentir bé, no? Els feia sentir més importants. I això anava molt de part que així és que també treballava el llenguatge matemàtic, perquè és que sembla que no, però si no coneixien el llenguatge matemàtic era impossible, no? Tan gran com o més petit que i tal, no? Això ho feien allà. Llavors, això de les presons, us pego 5 minuts, eh? Un dia vaig començar, no sé, vaig decidir a trucar les presons i al final em van agafar, van dir que sí que anés amb una, perquè volia celebrar la Mercè. I llavors va ser una mica complicat perquè has de trucar i trucar i buscar una persona que porta. I de veritat va estar bé, però aquesta la primera vegada va ser interessant perquè vam fer un espectacle. I llavors les noies, les dones, les van posar al costat de la porta i els homes tots al davant. Perquè si passava alguna cosa, perquè les dones poguessin sortir. Estava una mica parada, no? Però bé, va anar molt bé, o sigui que res. I el que he fet després amb altres presons, sobretot amb dones i nois adolescents que hi ha allà, que a vegades són mare i filla, es troben allà, és una mica, però bueno, pas una coraça i ja està, no passa. I és maco, i després també tallers, sobretot va ser tallers al psiquiàtric, dintre de la presó, i sobretot també he fet espectacles aquí a Barras. I és bonic perquè ells aprenen uns jocs, que després, perquè no sé si sabeu que quan els nanos visiten els presos o les preses, no, la sala que tenen no tenen joguines, no tenen res. Llavors, clar, ensenyes quatre coses d'aquestes i de seguida, pues, quan hi van, poden fer-ho amb els seus fills i filles, no? Que es deixen passar perquè són coses materials que tu has de comptar, el que portes, no? I les tisores i les tens que fer. Però és bonic, no? Perquè a més, per dir Barras també encara és més maco, perquè és una presó molt antiga, però molt més amable, diguéssim, no? Les altres són molt més tancar portes, vull portes. I llavors aquí, que et porten i les dones de seguida s'agafen, et pinten, si vols que et pinti, i ballen, i fas... O sigui, mira, és entretenir, no sé el que hem traçat, ni el que hem fet, ni porto un lloc, no? Que tu vols anar allà i que es distregui per una estona. Doncs això seria la meva... Ara va acabar amb la pandèmia i és que costa molt perquè has de trucar i sempre has de buscar una persona que sigui la que t'ha... Però jo que se'm sap que me la volta i tinc que anar prenent coses. Bé. Llavors, quan el sé que em va dir això, vaig pensar que sí, que molt bé, que volia fer-ho, però després em va agafar una candela perquè clar, jo no soc matemàtica i el res, no? I em va dir, és que vull que ho facis de petits. Per nanos petits. I clar, per grans hi ha coses, perquè quan no et sumeix a les coses és molt fàcil, però per petits és molt complicat. Llavors, se'm va ocórrer fer un dominó, que si ho enteneu, després podeu fer tot això, ja us he posat el dominó. Algú me'l vol fer? Algú vol posar-lo a fer-ho aquí? Va, mira, aquí fer-ho, no sé, algú vol fer-ho. Però si jo vinc aquí a fer-ho, llavors, si sóc allà. No, perquè aquí s'ho vol fer. Bueno, aquí vaig fer una mica, vaig pensar que
lloc de números ja us ensenyaré, però va ser amb geometria, formes d'aquestes que els nanos fan, no? Que els costava a vegades aprendre i d'aquesta manera ho feien. I sí, clar, després poden ser colors, però això ja és diferent. Hi han d'haver-hi... No ho explico. Va, me'n fas tu? Fes-ho tu, aquí ho barreges i ho fas. És com els números aquests, però en triangle, i els números són els quarts nanos, i formes aquí. Formes això. Va, aquí he posat un quadrat i un triangle. Si faig el triangle i el rom, això sí. Pots tancar-ho, això, vols? Posa't una altra mirada. Sí. O posa aquesta aquí, per exemple, per anar tancant així una mica. Vale. Ho hem de mirar més, no? Aquest l'hem pogut tancar, no? Aquest cercle, sabeu per què l'hem pogut tancar? Perquè són números senyars. Llavors, hi ha de l'1 al 5, d'acord? O sigui, si jo poso de l'1 al 4 no podríem fer-lo, de l'1 al 5 sí. Llavors, jo per exemple, si faig... Ara podem tornar amb aquest, amb el... amb aquest... amb aquest, després ho acabaré d'explicar. Va, ara així et surt. Ara així tenim sort ara i ja es pot tancar. Més tancat. No el pots tancar. Saps per què? Perquè fes una predicció, perquè et mancarà el quadrat i un... i llavors es pot tancar. O sigui que aquí hi ha 10 peces. Si en traiem una, el cercle no es pot tancar. Si deixem una, si el posem totes, doncs sí que es pot tancar, però hem de fer això que hi hagi 5 figures. Aquí hi ha 5 figures i aquí hi ha el número de l'1 al 5. Per això podem fer-ho d'aquesta manera. Llavors, amb això, és com s'ha construït aquell altre joc. És com s'ha fet l'altre joc. Per què ho he fet amb el dòmino? Perquè el dòmino és creatiu, la cosa de multiplicitat fina funciona bé. Després, per aprendre geometria, els nanos així de P4, P5 i primer, i també per prendre els nanos, els petits, doncs aprenen els números més senzills, no? De l'1 al 5. Llavors, si voleu fer-ho de màgia, doncs agafes i poses aquí una predicció, t'has una fitxa
ja sé que no es pot tancar. O sigui, es tanca o no es tanca, obert o tancat, que això m'ho estan aprenent en aquesta època, bueno, en aquest lloc que jo em diria, no? I el que es fa més, que llavors aquí també podem posar que el dòmino, per exemple, aquest és visual, clar, no? Horizontal. Però també hi ha una altra manera de fer-ho, que ja ho verticalitzem, que a vegades hem de verticalitzar les coses, no? Que seria, doncs això, posar-ho aquí, doncs els nens han de veure si tenen el quadrat o no sé, o si es m'ajudes una mica, o una altra taula, veus? Llavors ja tenen que... Saps? I poden fer un cercle. El poso així? Sí, com vulgui, sí, per posar com em faci. I això a vegades també per verticalitzar el joc, no? Ja... Perquè quantes peces hi ha? No, però es falta una, que és la que diria que tenia aquí que no la tinc, no sé. Però és la que jo diria que és la que fas com una predicció i així es pot fer màgia. Però sé que la tinc que tenir, però mira, no sé, també la tenia. Llavors, això, quines idees hi ha? Això, per exemple, clar, és una cosa que és purament d'escola, vull dir d'escola, però com ho podem passar-ho a la màgia? Doncs amb això que he fet aquest matí, no? Per exemple, tinc uns que serien aquests, que serien aquests, que veus que podeu posar productes diferents. Aquest està, no tu. Què faria? Doncs aquí hi ha les olives i les patates fregides. No sé si tots els ambients que hi ha. Les patates fregides i la Coca-Cola. I llavors això vosaltres podeu fer-ho, depèn, per exemple, les fruites, jo què sé, això ja vosaltres ja teniu més idea de coses d'aquestes. I com fer-ho per màgia? A veure, són jocs que no és que siguin molt matemàtics, hi ha moltes coses, però sí que això es pot amb un sobre i traient-ne un, és quan ja podem saber que tu l'adivines, la que manca, saps? Això és el que vull explicar, és que les coses d'aquest joc no en tinc, però llavors si voleu vosaltres podem muntar algun altre joc que vosaltres voleu. I he portat fitxes perquè retallessin també, que són adhesives, i llavors, doncs, si voleu fer-ne un d'aquest dominó, doncs ho podíem fer-ho ara, si us sembla bé. I després, allò que pensava és que després féssim nosaltres una... en lloc de les fitxes dominó, a veure quines idees més per les vostres classes, perquè no sé quina classe feu vosaltres, clar, a mi m'han dit que és de P3, P4, P5, però potser som de secundària. Nens petits, també, no? Jo soc batxillerat. Tu què? Batxillerat. Batxillerat, imagina't, i tu? Jo primària. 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 Per primària de quin curs? Segon, tercer, quart. Bueno, encara, però clar, és que a mi em van dir fes per primària de primer i segon. És veritat. El que passa que es poden fer altres, per exemple, vosaltres què podíeu fer? Com aquest que jo he fet aquest matí, podíeu fer del Pokémon, no? O sigui, fer coses d'aquestes que els agradi, que puguin muntar-se una història, que puguin muntar. I això, o sigui, el problema està que si teniu 5 objectes, o 3, o 7, sí que funciona. Objectes, vull dir, no fitxes, objectes, però no funciona. Si teniu números parells, llavors no funciona, no es pot tancar. No ho puc entendre, els números parells. Per què no funciona? Si tenim 4, per què no podem... Perquè no tanca. Quan som 4, 4 objectes, és que no l'he portat, perquè 4 objectes no tanca. No, mira. Perquè aquí no tenim. Parelles, és a dir... Han de ser. Com que cada carta són dos, si tens 4 objectes diferents, tens 10 combinacions, si són números, l'1 amb el 2, l'1 amb el 3, l'1 amb el 4... És a dir, no puc tenir rodona triangle. Vale, però jo puc tenir 1, 2, 3,
3-4 i 4-1. I tancaria. Sí. Sí, i té 4. Ah, però no amb totes. I té 4. Però sí. És a dir, jo crec que aquí... És a dir, amb dos nombres... Amb nombres de l'1 4 per parelles, pots fer 10 combinacions. És el 1-1, 1-2, 1-3, 1-4, 2-3, 2-3, 2-3, 2-3, 2-4, 3-4, 3-3, i el 4-4, que són 10. Sumen d'arriba 4. Vale, vale. Però per què l'única solució era pintallavis mirall? Ah, no, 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 jo crec que hagi fet una solució, perquè podia treure les ulleres i les sabates. Però tu tenies que ser ara. Perquè no, t'explico, t'explico. El mateix que he fet aquí, saps que he fet una fitxa? No, guanyàveu. Ah, vale, vale. Aquí ja ho he vist, ja ho he vist. Per què? Perquè no hi ha el doble. Hi ha el doble. No, jo el que dic és que si el que he fet aquest matí era... No, tampoc ho dia, perquè el doble s'oferiria. No, ara, però... Perquè el doble, no? No, que n'hi he fet una, com he fet ara aquí. Però és que n'hi he fet una. És que no sabia que estaves fent. Val, però espera, si vols ho tornem a fer. No, has parlat de tancar un cicle, però és que jo no... Perdona, no és que el millor... Sí, però a vegades promet més el pressa, però no... Val, a veure, aquí posem... La rodona i el... Pintallavis, o sigui, no tens aquí Aquí. Sí, això és un nombre. Va, però això és el mateix. Però com saps quina sortirà? Ah, no, jo quina sortirà és la que se m'acaba amagant. És la que trec. És la que trec. Jo, per exemple, m'amago... Tu pensa en el domino. I com tens del cas? Quan et tens del cas. Sí, en un domino que sempre pots fer un cercle sencer, no? I ara agafa una peça i posa el 3-4. Hi haurà un 3 que quedarà sense preda i un 4. I saps que la que tinc amagat és un 3-4. Ella tenia amagada la caixa. I quan has posat també... Jo que sempre m'ho he preparat. Abans, quan ha agafat la peça aquesta que l'ha guardat. Excepte la carta, que té els objectes que ha posat a la motxilla. No, no hi ha carta, tot aquesta. Bueno, l'altre dia que no existeix. Vale, però vull dir que això no m'agrada igual. No, perquè tu l'altre dia t'hem de fer una carta. Ai, això s'ha de tot el que hi ha. Mira, és que jo abans de venir he fet aquesta, no? Vull dir, et mancarà el quadrat... Ho has dit, això? Sí. Espera, t'ho has fet una carta. Dic, aquesta a casa l'he fet. Em mancarà el quadrat i el... I es manipulaven aquí. I li he fet, quan ella estava agafant, li he dit, després tu m'entret i he agafat el quadrat i... Quan està el quadrat? Aquí. I aquest li he donat les fitxes i aquest li he tret. O sigui, tret el que jo volia que em sortís com a predicció. Ho entens, no? Sí, penses que si hi ha 3 quadres, en algun moment 2 encaixaran i un quedarà suelt, no encaixarà amb ningú. De les 10 fitxes treu una. La que tregui és la que posa a sobre que no encaixarà. No, no, aquest matí, per això t'he dit, aquest matí és el que anava a explicar, perquè el que estava explicant és que no ho explico amb el joc, sinó que ho explico amb el dominó, perquè era el dominó de vell per infants, per petits. O sigui, tu abans... Això passa també amb els dominos, no? Tu fas una fitxa que vols i clar, si fas que escrius una predicció, fa com si fos més màgia. I llavors, si li dones sí que pot tancar el cercle, si no, no pot tancar. Llavors aquest matí que he fet, tenia ulleres, el pintallavis, les sabates me l'havia deixat, llavors que he agafat i treia la que a mi em convenia. Ara clar, havia de fer que, per exemple, si jo tinc aquí pintallavis i aquí tinc pintallavis, clar, ja ho tanco. Llavors, si deia pintallavis i tenia la Barbie, deia, doncs, Barbie, pintallavis, però si em donava alguna cosa que tanqués, deia, no, agafem una altra que escrivi, perquè si no ja tanques el circuit i no es pot fer això. O sigui, s'ha de fer coses sempre que siguin escenars. Ara ho veus? Sí, ara t'he seguit. Em passa que és molt de criatures petites, però bueno, llavors, que ja passava que aquí vindrien gent d'infants, però bé. Llavors, clar, que també he fet és això, que en lloc
de números o així, doncs ho podeu fer-ho amb objectes de fruites, de verdures i el que sigui. Llavors, clar, els grans ja els ho cancel·lem, ja veurem què podeu fer, no? I això sap el que passa, que si ja tinc el joc aquest, el de ja te l'ensenyaré, així que el tinc. I la motxilla... Aquí. Bé, aquesta és la motxilla que he tratat a la banda i que m'encantava comprar. I llavors també tenia aquí la... Clar, jo aquí a casa hi havia guardat. Llavors tenia les ulleres, però avui com que he fet el pintallavis i el mirall, doncs ja està. Però jo, ara, abans de fer-ho amb vosaltres, he tret el pintallavis i el pintallavis i això. Saps? Ara, si hagués portat les sabates, hagués tret una que posés les sabates i les ulleres. Ja està. Saps? Sabates... Mira, sabates... Sabates i ulleres. Ho he fet aquesta. Jo, per exemple, faig gent gran i també pues, he fet amb coses de vermut. No? Que pots pot fer coses de vermut, així. I vosaltres pues, podeu fer-ho amb... Sí, perquè... Però li estava dient que batxillerat jo crec que de treure un cubata... Un... Ah, bueno, la carta, clar, ja vas tot per a cas. Llavors tu tens una bocilla per molt demanar. Les veus no. No, però les coses pitjors. Però coses molt pitjors. Però bé, bueno, pots treure de la motxilla una cosa que tinc de motxilla, una caixa, el que sigui, no? És una predicció, llavors és això. Però això funciona sempre quan tu tinguis 9 cartes, en aquest cas, i 5 objectes, i en aquest cas, però doncs, que tenia les 10 cartes aquestes, dels 1, però de l'1 al 5. Més o menys seria això. Llavors, clar, després... també, a vegades, pues, totes pensen que tot es va així, llavors vaig pensar, home, si ho verticalitzem una mica també canvia la cosa, perquè també a vegades doncs, és més curiós, no?, tenir així. Passa que aquí vaig posar el triangle malament, eh? Ha d'estar en direcció contrària. Però bé, bueno, llavors és una altra manera de fer-ho, no? I aquí jo he fet això, i he fet amb els números, i amb això, i amb els objectes aquests. Que aquí s'ha acabat ja. No sé, que ho sento, però ja no puc explicar. O sigui, jo l'únic que volia fer amb el domini era per això, perquè la criatura és molt petitona, fins a primer, i que poguessin manipular, i sobretot jo pensant en les meves criatures amb deficiència auditiva, clar, tot això, si tu els hi fas dir oralment, doncs tot això també els hi genera més llenguatge, no? Perquè s'han de repetir més les paraules. I els de l'1 al 5, que també es pot fer, bé, si feu, per exemple, de l'1 al 7, també són números senars, ai, són 5, llavors també podeu fer 7, i llavors ja les fitxes que teniu que comptar-les, podeu fer, del 7 haurien de ser, quasi 21 fitxes d'aquestes, i del 9 ja haurien de ser 36, perquè serien, és que es multiplica, a mi això les matemàtiques... El 7 no és el 28? És... No, perquè no són els dobles. Són els dobles. Ah, els dobles. Si tinc 5... No, si no sé el 21. Si són 5... Sí. Multiplicar per 2. Si són 7, multiplicar per 2. El 2 és doble. I si són 4, multiplica... Si són 9, multiplica per 4. Llavors són 36 figures. Llavors això es pot allargar moltíssim, però això ja depèn del que vosaltres us interessi. A veure, hi ha nòmines que vosaltres, per la gent més gran, que clar, jo no ho he portat aquí, però hi ha nòmines que tu pots posar per les multiplicacions, no? Pots fer cada 3 per 4 i que busquin el resultat i vas ficant amb això. Llavors, matemàtiques cap amunt, ja, això ja no tinc ni idea, però vull dir que seria una part d'aquesta. No? Llavors, vosaltres, el que jo he portat material, per si us interessa, tots tres nou un per tenir-ho, perquè després vosaltres pugueu fer una altra idea, que després ho podem pensar, si us sembla bé, com que he agafat d'aquests papers són autoadhesius. Per tant, només tallant-los necessitem cola i ens hem de prendre. Llavors, si vosaltres us contenem, doncs fem això i tallem alguns papers aquí com a l'òmino, perquè no tenia més... Això ho tallarem amb paper nou.
Bueno, què? Ho sento, però... Em sembla que aquí des de l'organització ens passaven les fitxes, val? Sí. De com, és a dir, aquestes idees que nosaltres més matemàtiques podem trobar aquí al darrere, que sí que hi ha algunes idees que podem extreure, com després nosaltres... Hi ha unes idees, però quines matemàtiques estan en joc, després com podries rebentar o estirar l'activitat per adaptar-la potser a cadascú a la nostra etapa, i fins i tot podíem redissenyar l'activitat perquè tenim una hora, d'aquí podíem sortir amb una proposta. Sí, com aquestes propostes que podem fer com es diu, amb objectes quotidians que tinguin els nanos, que no siguin això el vodka i totes les coses, la cigarreta i tot això del taula. Però fins i tot diré aquesta de quantes cartes sorgirien, també és una cosa que és, jo veig l'estric exactament, aquí és on anava el Tetrominos, o a un tipus de figures, com, bueno, llavors si sembla ens podem ajuntar en dos, tres grupets, nosaltres que som poquets, intentar estirar la idea, extreure les idees matemàtiques. Sí, perquè clar, per això no és això de verticalitzar la situació i després d'aquesta ja pots passar aquesta, no? Que ja verticalitzes, ja poden participar, clar. Fem tres grups o dos grups? Jo tinc un parell de grups, si us voleu ajuntar, fem així. Aquí hi ha un dinar 3 més gran, perquè completem, que ens demanen que ells s'ho quedin després, perquè ens ho passaran, ens compartiran totes les idees, i això és per si cadascú de vosaltres se'n vol quedar un, com a la guia de possible anàlisi d'una activitat matemàtica, esborrany, el que sigui. Què és? Sembla bé? Sí, sí, sí. Es voleu posar aquí, ens voleu posar? Perquè ara, si vols, per la posada en comú, José. Sí, perquè és el número de... Sí, si voleu, jo sé.